La candidatura demòcrata a Sant Julià de Lòria vol trobar noves maneres de fer arribar el seu missatge als ciutadans. Per això, el cap de llista, Gilbert Savoia, proposa fer un debat televisiu al canal Lòria. L'objectiu? Comunicar de forma més oberta per arribar a tots els ciutadans i, sobretot, perquè tinguin més informació per exercir el vot. Una proposta avui de poder tindre la possibilitat de fer debats, perquè a Sant Julià tenim el canal Lòria dins de l'oferta de cable de Sant Julià, que és un mitjà propi nostre aquí a la parròquia i que pot donar joc, i estem proposant que hi pugui haver un debat dels caps de llista parroquials i també un segon debat de tots aquells membres de les diferents candidatures que estan a la nacional, en el nostre cas a Ladislau Baró, a la nacional d'EDA. Jo crec que la qüestió és tenir els 4 representants de les 4 opcions polítiques a disposició, per tant nosaltres intentarem impulsar que això pugui tenir lloc i tant de bo pugui ser. Jo crec que seria una bona demostració per part de tothom d'aquesta voluntat que tothom es pugui expressar, i pels ciutadans de Sant Julià jo crec que és una bona oportunitat també per poder contrastar i tindre una mica una idea més clara de cara a les eleccions. El debat es durà a terme si els candidats de les diferents llistes parroquials accepten participar-hi.